Això és una lliçó, en el sentit de dir a la poesia s'han de reivindicar moltes de coses, la primera de tot és la poesia. El següent reivindicament que faré serà en Francesc Garriga. En Francesc Garriga mos va abandonar fa relativament poc, se'n va anar amb la neu, va ser una putada com una catedral perquè ningú de nosaltres no s'ho esperava, però almenys, si qualque cosa té la mort de Bosch, que almenys molta de gent de sobte diu Francesc Garriga, hi ha hagut un boom de comprar llibres, en la qual cosa la gent el pot llegir i pot gaudir. Amb en Pau Badell vam fer una antologia que també està aquí damunt la taula, que se diu Demà no és mai, i que recull 50 anys de poesia, i quan dic 50 anys és des del primer llibre que va publicar el 57 fins al 2014, que va ser quan ens va enviar els darrers poemes, en la qual cosa és una antologia que ja va per la tercera edició, s'està venent molt, i a més vam veure un CD d'en Francesc recitant els poemes de Diu on Diu. Jo sempre tindré l'orgull de dir que els tres darrers recitals, bé, a part de l'amistat, evidentment, que vam viure moltes coses, els tres darrers recitals li varen muntar i tothom va quedar totalment entusiasmat, que encara per Vilafranca del Penedès, que és on visc, com vivim, la gent me dona l'enhorabona i me dona les gràcies per dir gràcies perquè jo almenys el vaig veure, no? I això és fantàstic. I a més aquí el de Noia Giu també va ser molt estimat, va venir a fer uns quants recitals i varen ser multitudinaris, moltíssima gent i a més tothom emocionat i euforitzat també, no? No va ser temps de veure el seu Swing, publicat a l'Hebreu, que també ja ha arribat a la quarta edició en poquíssimes setmanes, que és com a vergonyós i tot, que la gent l'hagi hagut de conèixer així, però almenys el coneixen, almenys poden gaudir la seva poesia, i a més era extraordinari. Jo sempre diré que si la gent dels 70 podia dir jo vaig conèixer en Vinyoli, nosaltres podrem dir nosaltres vam conèixer en Francesc Garriga, perquè era un dels més grans, i és un dels més grans. Clar que sí. Farem el mateix. Dreta o esquerra? Molt ben triat. Són nens. Jugaven amb el fang al paradís i modelaven els ninots. Cuidaven l'arbre de la mort. En deien de la vida. Secretament perquè ningú no els enfortés la màgia. Són nens i juguen. Eren déus. Jugaven gelosos d'uns amants extrets del llot un dia qualsevol per trencar la rutina del jardí. Si amb dona i serp n'hi havia prou, calia la sorpresa d'un exili de foc. President...